A l'entrada tenim en realitat és un repertori secret, perquè no he posat els noms de qui són i no, ningú sabrà, de gent que ha participat en una mena de crida via WhatsApp de només de cantar alguna cosa, i es demanava cantar alguna cosa que amb un vincle, amb un moment concret de la seva història, com deia abans. No? La meva mare, per exemple, està cantant cançons que cantava quan anava a França a la vendímia, també la nena petita d'una amiga meva cantant cançons de l'escola. Doncs són cançons que funcionen en un ecosistema, diguéssim, íntim i familiar, però també són llocs comuns de la nostra memòria. I era una mena de reivindicar des d'un altre lloc, quasi sense metàfora, aquesta idea de l'arxiu sonor popular i comú. Per altra banda, també tenim una partitura gegant que he construït a partir d'una trobada amb gent d'aquí. Un dissabte vam fer una trobada i intentar dibuixar o triar moments més globals de la història recent de Tarragona i de la història recent mundial, diguéssim, i moments més particulars. I a partir d'ahir vaig composar una partitura amb diferents canvis i amb dates i coses que passen. Per mi no és tan important saber tota la informació que hi ha a la partitura, però sí entendre que hi ha moments que pots veure un número, una data, el que sigui, i tot canvia, per exemple. Ha sigut un procés bastant llarg en el sentit que hi ha diferents velocitats. Hi ha gent que ha col·laborat en una cosa molt concreta i gent que va participar en una trobada d'un dia, un dissabte al matí. Sí, és veritat que sona com una mica comú dir enriquideu, però és veritat. Ha sigut una cosa súper d'entendre la història recent, d'entendre que la història recent de Tarragona té vincles també amb la meva història, ja no perquè jo visc a Barcelona i conec Tarragona, sinó perquè m'haig donat compte que Cartagena, que és el lloc on jo vaig néixer, és exactament, no exactament, però molt similar, molt semblant a Tarragona, a nivell de la indústria, de la història i tot això, però també entendre com nosaltres creem vincles amb situacions territorials o amb moments de la nostra vida a partir de la música. No? Jo em recordo que algú va dir aquesta cançó va sonar quan jo estava amb el meu fill i era molt petit. Quan va passar no sé què la petroquímica era un moment que va sonar no sé què.